d'actualitat, que jo no sé si no li importa que el parlem ara en aquesta entrevista en profunditat. Jo crec que no podem fugir quasi de lo que l'actualitat, vas sentint la ràdio, els diaris, és el cas Gürtel. El cas Gürtel, en el que primer se parla d'uns tratges i ara se parla en un sumari que s'ha fet ja públic de 7.000 fulles, inclús de finançació il·legal, del Partit Popular, ja se parla de Madrid, de Galícia, Castilla i León, no només la Comunitat Valenciana. Jo m'agradaria conèixer la seva opinió de lo que s'està dient i de lo que s'està publicant. Pues mira, jo, el cas Gürtel és una realitat que està ahí i és una realitat que possiblement dins del cas Gürtel puga haver gent que ha sigut una gent corrupta o una gent que s'ha escapat d'endur diners d'un lloc o d'un altre. Jo el que li vull dir a vostè i a tots els oients és que en la Comunitat Valenciana ninguna cosa que s'ha fet en l'administració valenciana s'ha fet mal feta. No n'hi ha ninguna persona del govern valencià, ninguna persona, ningú funcionari que saps que ha quedat un duro de ningú. I això és molt important que els valencians se ho sàpien. Per tant, així s'està investigant una empresa que, al pareixer, segons diu un informe policial, aquesta empresa té irregularitats comptables. Que aquesta empresa tingui irregularitats comptables no vol dir que aquestes irregularitats comptables siguin ni del Partit Popular ni de l'administració valenciana. Per tant, el ficar el ventilador en un punt determinat volent mesclar el que se sol dir xurres i merines, això està fent un gran mal al Partit Popular, com és normal, al govern valencià i al conjunt dels valencians. Jo, si la comptabilitat d'aquesta empresa està ben feta o està mal feta, no ho sé perquè jo no l'he vista. Per tant, els apuntes que en aquesta comptabilitat saps que hem ficat, si són d'ací o d'allà, jo no ho conec. La relació comercial entre unes empreses i aquesta empresa, doncs és una relació comercial d'aquesta empresa en l'altra. Tants que estaran ací sentint-me tindran una xicoteta o gran empresa i tindran relacions en uns i en altres. Si aquesta relació està bé o mal, doncs per això està Hacienda que ho investigui. Però jo el que li vull dir a vostè és que nosaltres, des de l'administració valenciana, i tots els valencians poden estar molt segurs, no han favorit en res a ninguna empresa perquè hagin sigut amics del Gürtel. I això és que quede molt clar. Nosaltres, tota la documentació de la Generalitat Valenciana que els jutges ens han demanat, la tenen allí, perquè les estudien les voltes que vulguin, perquè és clara i transparent. Nosaltres no tenim res que amagar. Nosaltres no hem fet ninguna cosa irregular. Quan se diuen que s'hi han fet això, que s'hi han fet l'altre, que s'hi han aprovat este pai o aprovat l'altre, això és mentira. I per tant, estem sofrint un atac mediàtic organitzat des del govern socialista i els mitjans de comunicació d'un lloc i d'un altre que s'han dedicat a anar contra el govern de la Generalitat Valenciana i contra algunes persones, en concret, del govern de la Generalitat Valenciana. Pensa que és una cortina de fum per desviar l'atenció de la crisi econòmica? No, pensa que existeix un problema. Existeix un problema, però no a la Comunitat Valenciana. I aquest problema s'ha augmentat per despistar altres coses. Per exemple, el cas Faisán. Ja que estem al mig de la bufera i així n'hi ha patos. Mira, el cas Faisán, mira que casualitat, el tenen investigant-lo fa més de 4 anys. Quan trauen el cas Gürtel, el mateix dia trauen el cas Faisán. El cas Faisán, que és molt important, plena tregua. I en aquesta tregua n'hi ha unes persones que s'estaven investigant des de feia de més de 5 anys, que eren els que arreplegaven diners per pagar-los a ETA. I quan anaven a entregar aquests diners a ETA, un policia li diu a un altre, no detingues perquè m'han cridat de Madrid, possiblement un policia del carrer Ferraz, que és on està la sede del Partit Socialista, perquè no detingam a ixos. Això és molt grave en aquest país, perquè aquestes persones no solament estaven arreplegant diners, sinó que duien una pistola, ens podien matar a qualsevol de nosaltres. Bueno, doncs això, resulta que ha estat en el caixó d'un xutxe i de la fiscalia, anys i anys i anys i anys, home, que casualitat. Ho trauen a conèixer el mateix dia que trauen els altres papers. Per què? Perquè així passa desapercebit la corrupció de veres del Partit Socialista manant, ordenant, en la tregua d'ETA, negociant per la porta de darrere mentre els d'ETA mataven. Això és molt grave. I, sin embargo, d'això
ja s'estan encarregant de que no se parle perquè s'intente parlar d'un altre tema. Jo no sé si vostè seria partidari de, tal com les informacions que se publiquen de que dimitir algú relacionat amb el cas Gürtel. Mire, sí, el dimitir o no dimitir algú, això és un tema mediàtic, que dimitisca este, que dimitisca l'altre, que dimitisca el de més per allà. Jo, per lo que jo sé i per lo que jo conec, en la Comunitat Valenciana ningú s'ha quedat un duro de ningú. O pot haver parlat unes coses o pot haver parlat unes altres, però ningú s'ha quedat ningú duro de ningú, i això jo crec que ho tenim que entendre tots els valencians. A nosaltres ens podrà caure millor una conversació o no una conversació, però algú ha pogut demostrar que algú s'ha quedat un euro? Vol dir, si vostè se creu que en tot el que s'està fent, si així s'haver quedat duro algú, no l'haveren tret per dalt i per baix per un puesto i per l'altre, l'haveren arrastrat com si fora un bou en la plaça de bous. Sin embargo, així se parla de conversacions, però no se parla de que ningú de la Comunitat Valenciana s'hagi quedat ni un sol euro. Quan es presenta una moció a les Corts Valencianes demanant una investigació de tota la finançació de tots els partits i l'oposició la rechaça, no sé si dona la impressió de que la corrupció està extesa, o se pot donar aquesta impressió als ciutadans, o què li sembla a vostè? Pues jo me sembla que en el Partit Popular no n'hi ha ninguna corrupció i per lo tant el que tenim que fer és investigar hasta el fondo. I si en aquest camí n'hi hagués alguna cosa que està mal feta, demanar les responsabilitats a aquell que ho haurà fet mal. Això hi ha que fer-ho sempre així, perquè tenim que ser clars i transparents. I si no som clars i transparents, doncs n'anem de la política. I si els altres no volen ser clars i transparents, doncs és un problema del socialisme. Això té molta història. Per últim, aunque és un assumpte que estava de pleníssima actualitat fa un parell de setmanes, però altres temes s'han passat a la primera plana de l'actualitat, el que ha succeït en Benidorm. Vostè pensa que al final tornarà a presentar-se els regidors que han sigut se n'han anat? Jo el que pense és que és molt difícil de justificar-se Ley de Pajín en sa mare. És molt difícil. Ley de Pajín, en declaracions que ha fet en els mitjans de comunicació, diu que ella està en política gràcies a sa mare i a son pare, que l'han educat en el socialisme, que l'han format en el socialisme. Bueno, pues a les proves me remito. L'han educat i l'han format en el socialisme, a Ley de Pajín, i lo qual fa que facin una moció de censura i tiren a l'alcalde de Benidorm. I això és la realitat. Lo qual jo no sé, Zapatero, què ha d'explicar d'això. Perquè, clar, Ley de Pajín és la segona de Zapatero, pareix ser, no? Doncs jo crec que seria bo que Zapatero explicara a la gent de Benidorm i als valencians per què, no sé si va quedar bé Ley de Pajín, si Ley de Pajín va quedar bé en sa mare, si uns i els altres va quedar bé en els amics del que se n'ha anat, ahir sí que n'hi ha que averiguar coses, i moltes. Pues Juan Cotino, conseller i vicepresident del Govern valencià, moltíssimes gràcies per atendre-nos en aquest entorn tan bonic com és l'Albufera. Moltes gràcies.